des de Convergència i Unió fem una crida al president Maragall perquè sobrepassi, perquè sobresurti de l'interès personal o de l'interès estrictament partidista i convoqui unes eleccions que pel bé de Catalunya ens cal, en aquesta línia que us deia, de tenir un govern fort, cohesionat, amb projecte i un president que tingui el lideratge necessari per encarar aquesta nova etapa.